Avui fem un guisat de pop amb remolatxa, albergínia al forn, verdures i cigrons. Hem posat totes les verdures a la Thermomix i les hem triturat 30 segons per anar més ràpid amb el sofregit, que ara ja l'estem acabant. A continuació ficarem la resta de verdures, els cigrons, més cosetes. I afegim quasi bé una llauna petita de polpa de tomàquet. Deixarem que faci una mica la xup-xup. I després, finalment, hi afegirem els cigrons, el pop, la resta de coses. Afegim els cigrons, la remolatxa i l'albergínia. Ara ho remenem bé i quan estigui al punt ho reservarem per emplatar-ho amb el pop. I aquí ho tenim emplatat, el guisat de verdures amb cigrons i pop.